Benito Meni Complex Assistencial en Salut Mental és un grup de centres assistencials concertats amb la Generalitat de Catalunya que pertany a les Germanes Hospitalàries del Sagrat Cor de Jesús. Portem més de 135 anys oferint hospitalitat, acollida i servei amb una visió integral de la persona i les seves necessitats. Des de la ciència i l'humanisme, el nostre objectiu és oferir una atenció sanitària i social de qualitat a totes aquelles persones que pateixen malalties mentals. Donant especial èmfasi a l'orientació comunitària de l'atenció sanitària, vetllant pels usuaris i el seu entorn social més immediat, oferint serveis centrats en les necessitats dels pacients. Tot això sense oblidar el voluntariat i l'atenció espiritual i religiosa de les persones. Disposem de serveis d'hospitalització per a totes les diferents tipologies de malaltia mental, així com serveis d'atenció ambulatòria especialitzada, serveis de rehabilitació comunitària, serveis residencials, club social i centres de seguiment de drogodependències, entre d'altres. Som precursors i referents en la implantació de noves tècniques i dispositius assistencials, en la docència, la recerca i la innovació. A Benito Meni Complex Assistencial en Salut Mental oferim una atenció multidisciplinar amb un pla terapèutic personalitzat, segons les necessitats de la persona que atenem, establint un projecte assistencial i de rehabilitació per ajudar a les persones a reprendre el seu projecte de vida. I tot gràcies a un equip de professionals compromesos amb els seus pacients i les seves famílies que ens ha permès esdevenir un referent en l'atenció integral de les persones. Hospitalitat, qualitat i ètica. La nostra raó de ser.